Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Avui han baixat les temperatures, però només al nord de la comunitat, al centre i al sud, fins i tot han pujat respecte a les d'ahir, hem tingut un dia molt calorós. Temperatures que han arribat a tocar els 37-38 graus a les comarques més centrals de València i fins i tot en zones no tan centrals ni tan interiors, perquè ara en zones com Manises, la zona de Palma de Gandia, a la Safor, punts de litoral i prelitoral d'Alacant, les temperatures també s'han enfilat fins a aquests 39 graus que hem tingut en alguna zona d'Elx. Les temperatures s'han mantingut per davall dels 30 graus a les zones de més al nord de Castelló i a la resta de la comunitat entre els 30 i els 34 graus. Un dia de molta calor que tindrà continuïtat demà i sobretot després demà. A les imatges del satèl·lit Meteosat, apenes algunes pinzellades de núvols mitjans i alts, un front que ha passat sense pena ni glòria per damunt la comunitat valenciana. Durant tot el dia han tingut el cel més cobert, més ennuvolat que les zones de més al nord interior de Castelló, interior i nord de València, mentre que cap al centre i cap al sud els núvols estaven més trencats i allà ha sigut on ha pujat una miqueta la temperatura fruit d'aquesta entrada de vents del sud-oest. Encara podien caure algunes gotetes al llarg de les pròximes hores, però serà la calor qui continua sent la protagonista de l'oratge d'avui, de demà i sobretot de divendres. Demà, sense canvis en les temperatures mínimes. Això vol dir que la nit serà de nou molt difícil dormir. Els vents bufaran fluixos de xaloc, la mar estarà molt encalmada, fins i tot hi haurà zones on el vent quedarà completament encalmat i demà a partir de migdia començarà a bufar el vent del sud-oest a les comarques de l'interior, que esperem que facin encara pujar més les temperatures en punts del centre interior de València, centre interior d'Alacant, amb aquests vents de lleveig que fins i tot poden afectar punts de la costa. Temperatures que demà podran tocar els 39-40 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior i fins i tot en punts de la Safor, també de la Marina, i aquesta entrada de vents de lleveig podria portar les temperatures per damunt dels 35 graus a mitja vesprada a la resta de la comunitat, sobretot cap al nord, temperatures caloroses, però sense massa canvis. Divendres hem de parar atenció perquè està previst que bufe vent de ponent i fins i tot hi ha algun model que donen temperatures de 43-44 graus a les comarques més centrals de València i en punts de la costa temperatures pròximes als 38 o 39 graus. Pot ser en algun punt de litoral, si entre les brises les temperatures no pugen tant. Començarem a notar eixe descens de les temperatures a l'inici del cap de setmana, dissabte, quan el vent torna a bufar de xaloc, aportarà més humitat, tindrem sol i de vesprada possibilitat d'algun ruixat a les zones de muntanya al límit entre Terol i Castelló. I també diumenge tindrem més núvols de vesprada a la meitat nord de la comunitat, amb algun ruixat puntual i de caràcter dèbil i temperatures més altes, sense arribar evidentment als valors de divendres. Litotúria ha patrocinado l'Orache.